Bon dia a tots i a totes, alumnes de l'Explain. Avui us ensenyaré com fer una bola de Nadal per penjar-la amb el vostre arbre. El primer que heu de fer és entrar en aquest web, que és tinkercad.com, i iniciar la sessió amb cuentas personales, iniciar sessió amb Google. I des d'aquí el vostre compte de correu i potser que us demani la contrasenya, la poseu i aneu cap endavant. Bé, una vegada esteu en aquesta pàgina, piquem aquí a l'esquerra on posa Diseños i fem més, crear, diseño 3D. Aleshores se'ns obre el plànol de treball. La figura que necessitem per fer la nostra bola de Nadal és aquesta d'aquí de color taronja que es diu tubo. Doncs fem un clic aquí i fem un clic al centre del plànol de treball. Bé, ara li posarem amb aquest quadradet d'aquí, piquem i posem aquí, en comptes de 20, 50, intro, i aquí també 50 i un intro. Bé, i d'alçada, que es fa picant en aquest quadret d'aquí, posarem 5 mil·límetres. Ja tenim la nostra bola. Ara li posarem aquí una petita per tal de poder penjar-la a l'arbre. Doncs piquem un altre cop a la mateixa figura i les mesures que posarem són en aquest quadret petit, posarem 10, fem un intro, amb aquest petit posarem 10 i fem un intro, i d'alçada ho posarem a 5, igual que la nostra bola. Bé, aleshores per tal de centrar-lo, seleccionem les dues boles, piquem amb el botó d'alinear, a continuació és aquest d'aquí del centre, ja ho tenim a la mateixa alçada, ho tenim ben alineat, piquem amb el petit i amb l'ajuda de les fletxes del teclat ho anem baixant fins a que toqui el gran. Veieu? D'aquesta manera es veu, ho apropem, que està tocant. En el moment que estigui tocant, seleccionem els dos cercles i ho agrupem amb l'ajuda d'aquest botó d'aquí dalt. Vegeu? Ara ja ho tenim tot junt. Vale, doncs ara passarem a posar el nom que li vulguem posar aquí baix. Bé, com es fa? Doncs pico aquí que posa text, un clic, i aquí poso el nom de la persona que jo vulgui. Per exemple, posarem Teresa, majúscula, Teresa. Vale. Perquè quedi bé, sempre és millor que quedi una mica més alt que la nostra bola. Doncs, en comptes de 10, si la nostra bola era 5, doncs podem posar, per exemple, 8 mil·límetres. Ho baixem cap a baix, cap aquí. I el que és necessari és que totes les lletres estiguin tocant a la nostra bola, perquè si no després no quedarien dintre de la bola de Nadal. Bé, piquem amb el requadrat aquí baix i ho fem una miqueta més petit i ho anem arrossegant fins que totes les lletres estiguin tocant una mica la nostra bola. Veieu? D'aquesta manera tot està tocant. Ho tornem a seleccionar tot i agrupem en aquest botó. Ja tenim la nostra bola, tenim el nostre nom i li posarem una estrella petita per decorar. Doncs piquem aquí, amb aquesta de color groc, fem un clic. Perquè quedi bé, doncs com que el nostre nom l'hem fet a una alçada de 8, doncs l'estrella igual. Piquem aquí dalt i posem un 8. Fem un intro. Si veieu que és massa gran, la podem fer una mica més petita des d'aquí, des del quadradet cap a dintre. Veieu? D'aquesta manera queda una miqueta més petita. Que voleu una altra estrella a l'altre costat? Doncs pico, faig Ctrl+C, Ctrl+V baixa i ja tinc aquí una altra. Doncs l'arrossego cap aquí i la puc fer encara una miqueta més petita. Això ja amb el vostre gust.
i acabo agrupant tot el meu treball. Doncs ho selecciono tot i li dono aquí, al botó d'agrupar. Si es posa tot del mateix color, és que ho he fet perfectament. Ara el que hem de fer és exportar-lo amb STL. Doncs exportar i li piquem a STL. I aleshores quedarà descarregat a la nostra carpeta de descàrregues. Bé, fins aquí la nostra bola de Nadal. Espero que us hagi agradat i que us animeu a fer-la a casa. Molt bé, moltes gràcies i bones festes!